Cèrvols! Ai, no, merda, que no érem cèrvols ja, érem trompallots. Hòstia, és que lo de trompallots em costa, És que, hòstia, ja la jerga dels col·legues del cèrvol és així proper, és guai. Cèrvol és que ets un animal, és que no li dones, però vas... Però trompallot és al revés, els trompallots són els a més, són un trompallot subnormal aquest i tal. Sí, li hauria de donar un par de voltes a això, el tema, no sé, però és igual, ara no és el tema. El tema és que jo sí que tinc un nom i és Nostradamus. Primer partit de Lliga, primera prèvia, dient que em feia pal, el que vulgueu, no sé què, sense pensar-me abans la porra i pumba, clavada. Em direu, no, 1-3, no ha sigut, o sigui, vas dir 1-3, ha sigut 0-3. Nah, me la pela. Vaig clavar Ferran Torres, el tauronet, Rafinha i Lamine, a l'últim moment, que vaig cridar com un bèstia. I si no va ser 1-3, va ser perquè el cabron del Murici segurament, pocs seguidors de moment encara som, però és que el Murici està... Murici, tu ets seguidor, No sé en quin puto idioma parles, no sé d'on collons ets llets raro i llets, però llets del cagar, nen, però bueno, és igual. Però, hòstia, jo t'havia vist empujant-la sempre bé, vull dir, el cap bé, no sé què, i et fan un regal que ni el Pare Noel en su prime te'l fa, i vas i bueno, no sé, la tires al centre allà, Joan Garcia te la bloca, molt bé Joan Garcia, ara anirem tot a parlar de cada un dels cèrvols nostres, trompallots el que us doni la puta gana, trompallots no, perquè són cèrvols, o sigui, hem de... Ja ho quadraré, ja aniré pensant-m'ho perquè crec que els conceptes s'han de quedar ben clarets, no pot ser això ara, no pot ser, em vaig venir amunt, claríssimament. En fin, què vull dir, que l'1-3 no va ser perquè el senyor Murici va dir no vull marcar, no sé, per alguna raó no volia, doncs no va marcar, però si no, la millor oportunitat del Mallorca va ser Murici, o sigui que jo contentíssim i feliç. Vale, per si no us en recordeu, després de tant de temps, als postpartits tampoc intentava liar-me gaire i com que tampoc em faig un guió ni faig una puta merda més que engegar la càmera i la llum aquesta de merda que l'he carregat per sort que se m'han recordat i no hi ha cap estructura, llavors aniré agafant aquí que tinc l'alineació en el telèfon i aniré parlant en un i els que van anar sortint. Vinga, va, el turrón que es diu Joan Garcia, vaya fitxatge, la veritat, molt bé, o sigui, a veure, no ens podem venir moltíssim amunt perquè és el primer partit, perquè no sé quantos i tal, però entre el partit del Como i ahir, o sigui, hòstia, a mi si segueix aquest ritme a mi em sembla un puto avionazo bastant totxo, un porter que ens pot durar anys i a mi em faria una il·lusió tremenda, saps? Un altre cop notar que tens un tio, a més, a nivell caràcter, perquè sortirà la pilota, molt perfecte, o sigui, va fer un passe a Ferran Torres de creuar mig camp al peu, que després, bueno, no sé si no va girar bé, bueno, és igual. Un passe de puta mare, té un toc amb els peus, que és el que demanen sempre. A nivell porteria, em sembla que entre el que vam veure amb l'Espanyol l'any passat i el que poc que estem veient ara quan li xuten i tal, veig molt segur, baix dels pals, i és que poc més se li pot demanar un porter. Per a dalt és un tio que té altura, o sigui, Ter Stegen era un tio alt dintre del món dels porters, o sigui que té altura a sobre, per tant, vull dir, pinta fenomenal. Després, el gran fitxatge... Espera un moment, vale, un moment, bueno, que veus, és que això és la història de no... Hem començat amb Joan Garcia, ja el tenim fet, ara seguirem, però tornem a començar una cosa perquè és important, després si m'oblido, és una cagada èpica i és que s'ha de parlar de la polèmica, diguéssim, no? Polèmica gran, però polèmica gran de part de arbitral, vull dir, aquí no s'hi val culpar el Barça perquè al final, a part de que cada any surten normes noves, és que són errors arbitrals claríssims, no és, ara pots parlar de Negreira, parla de Negreira si vols, parla que et doni la gana, això, vull dir, si tu et xuten la pilota al cap et dona aquí, al front, en principi sempre t'han dit que és on s'ha de donar. Lamine tampoc és Valverde, no és Roberto Carlos, vull dir. Jo crec que també ha sortit aquesta norma nova, Raillo és Raillo, vull dir, Raillo no és tonto, és veterana i és un tio, el pillo, que te pillo, pollastre que flipes, vull dir. A veure, jo que penso és que Lamine va xutar, aquest li va donar el cap i va dir, uah, vaya hostión m'acaba de donar també la pilota.
Diu, uah, però això també em pot beneficiar perquè aquests cabrons no ens paren de treure o sigui, no podien sortir, que tots estan activats, que és una locura, i llavors dius, bueno, doncs aquí que em tiro aquí com una sardinota i faig així com que m'he desmaiat, perquè després quan s'aixeca, a veure, un tio que es desmaia així, d'una contusió al cap, es queda un rato que li has de preguntar a miqueta quina hora és i quin país estem, saps? Ja quan va veure que li havien marcat i no sé què, ja es va aixecar cabrejat del rotllo, que m'ha desmaiat, no veus que m'estic desmaiat? O sigui, a veure, les coses com són, no sé com va la llei, perquè no m'agafaré el llibre dels àrbitres i no em miraré perquè cada any canvia i tot el rotllo i tampoc serveix per res, però jo crec que si l'àrbitre li va donar per no pitar, gol. O sigui, és com quan el típic gol que fan i després el posen a celebrar i saps, el saquen i com estan al camp no sé què, no sé quantos gol i tal, i això passa més d'una vegada, doncs pues el mateix. O sigui, el vacío legal per tothom. Jo en aquest gol no veig polèmica així, o sigui, si me l'haguessin fet a mi, realment cabrejaria, diria que l'àrbitre és un gilipolles, però l'àrbitre és un gilipolles. No em posaria a dir que paguen els àrbitres i coses així, perquè no crec. Perquè jo en ma vida he sentit, però és que no em vull ficar mai en aquests temes, però en ma vida m'he sentit del rotllo, dic, tenc un equip que sempre saps? Sempre ha sigut el Madrid. O bueno, és igual, vull dir, aquí cada un que pensi que li dona la gana, però jo crec que l'àrbitre la va liar, se la va liar ell per ell, i ens va beneficiar, i Ferran Torres, que una altra cosa no té, però el tio és aguililla, va fer tato bluts i cap a dins, ja el porter estava allà entremig dels que no sabien, doncs pues ja està, us la foteu. Després, quina polèmica més, que ara, això sí que m'hagués hagut d'apuntar, gilipolles, però bueno, van a seguir l'expulsió primera, que va ser perquè es va queixar el xaval aquest es va queixar de xotxes i després hòstia perdó, li va fer una entrada de groga, doncs ja està, o sigui, aquí no hi ha més polèmica. Jo que sí que veig polèmica, després ve Murici, que l'expulsen però aquesta expulsió a més és de sanció, això és de sanció, no sé, jo crec que es perdrà un parell de partits. Li pega una patada a Jackie Chan a la cara de Joan Garcia, i Joan Garcia aquí també, cuidao, un altre punt fort que té el xaval, que a part de perquè jo sempre dic que per ser porter has d'estar una mica tarat del cervell, és que el tio va i diu, vale, aquest tio aixecarà la cama, fico el cap i un menys que és el més pesat de l'altre equip. Llavors, jo penso que va ser una mica així. O sigui, el tio va posar la seva puta cara i la integritat allà i l'altre la va liar, pum, va, al puto carrer. Hi ha una polèmica que jo sí que crec que aquí sí que l'àrbitre no va estar bé i no era just o sigui, contra nostra, és la no expulsió de Rafinha. O sigui, Rafinha li fot una entarascada en el pavo aquell, que no el va rebentar de miracle, però a la tele deien, no, perquè suerte que no ha apoyado, ha sabido tal. Bueno, però això és fora, vull dir, hagués pogut apoyar i l'entrada hagués sigut la mateixa i el genoll aquest, pues, potser li dona el cap. O sigui, es carga el tio del genoll per sempre i la ròtula li dona el cap d'un espectador i l'espectador aquest també, fora de joc. Llavors, a més, ja veieu, si veieu la repetició, et Rafinha, quan es tira al terra fa el rotllo, hòstia puta, ara acabo de preparar gorda. O sigui, ara em expulsen. O sigui, el tio ja es donava per expulsat, com el típic que va a un control i diu, buf, aquí ara em deixaran més sec que una avellana, i després del control li diu passe i ja està, i això és el que li va passar a Rafinha, bàsicament, així tal. I fins aquí la polèmica, ¿vale? Que jo també tinc ganes de marxar, ja veieu que vaig vestit ja de marxar, o sigui que anem a lo que tenim que anar. Joan Garcia ja l'he explicat, Eric García per mi ja crec que penso que és el millor fitxatge que tenim aquest any, o sigui, havent estat l'any passat, havent estat sempre aquests anys, però per mi ha sigut no sé, és com el Super Saiyan 2, ara el tenim en Super Saiyan 2, i bueno, i veient el que vam veure ahir, hòstia, cuidado amb Eric García i la posició de lateral dret, encara es quedarà ell de titular, i després també faré una petita menció, què collons la foto ara, Koundé porta donant pel cul que vol ser central, des del primer dia. Pues, hòstia, saps? En lloc de tenir la mula aquesta de l'Araujo, fot el Koundé, que a més és aquí perfecte amb Covarsí, és que, clar, sembla que només ho vegi jo, el de l'Araujo, que ara és el següent. A veure, Araujo ahir no va fer el seu pitjor partit, però és que això és el màxim que et pot donar Araujo. Araujo no et pot donar res més.
Sí, et pot parar una mica el Muriqui i tal, però és que no, tio, no. No, o sigui, veus a tota la gent fent uns passes milimètrics, que és la gràcia del Barça, joder, que som al Barça. Tirem passes al peu de tota la vida, o sigui, Xavi Hernández, Iniesta, no sé què, tothom. I ve aquest trompallot, perquè això és el que és un trompallot, un borinot i amb tot el que li vulguis posar, trompallot de cap a peus. Tot unes pedres allà, home, i tot el rato que intentava fer un passe llarg, que tots el fan al peu, que fins i tot jo quan anava a jugar a futbol, que m'he desfalarat, que era una merda, vull dir, hòstia, també sabien fotre un passe llarg al peu, saps allò que si dius, tio, no sé, vamos, no, jo el suspenc a Araujo, a tomar per al cul, vull dir, pare, sí, et para el Muriqui, però el Muriqui a la primera part ja està expulsat, després què fa? Vull dir que no. Jo he posat a Christensen, no sé què, Hansi Flick és l'única cosa que no entenc, no sé Christensen què deu fer, deu fumar com l'Sesni, o jo no, en fin, Covarsí, a sobre Araujo capità, o sigui, per tocar els collons ja me'l van tocar. Covarsí, una puta màquina, o sigui, és que Covarsí és que serà com Pedri, aquí passem ràpid, vull dir, en su línia, o sigui, a més el vaig veure més alt, aquest xaval jo crec que està creixent d'altura, vaig mirar l'altura mig del partit perquè un moment que dic, no sé amb qui el vaig confondre amb algú, estàs parlant tot el rato molt lluny del micròfon, o sigui aquest vídeo pot ser que sigui una ruïna, però m'és igual, ja està, ara ja, o sigui, com es diu? Sí, vaya tela, estic fatal, tios, o sigui, no hi ha dret. Covarsí fantàstic, vale, Alejandro Valde, hòstia, crec que està fent ja aquest plus d'allò que volíem, saps? Aquest plus de tenir ja un punt de saber tenir idees correctes, perquè Valde era una mica una cabra montesa, cap aquí, cap allà, cap allà, cap allà, però crec que ara ja més o menys s'ha enterat de la pel·lícula una mica, no? Després, Frenkie de Jong, que espero que aquest puto vídeo no l'hagi liat, És que ho desitjo, perquè... En fi... Frenkie molt bé, no m'equivoco, va acabar jugant més en defensa, ja al final ja se'm va fer tard, se'm va fer fosc, Frenkie de Jong molt correcte, jo la veritat és que la sinergia de l'equip, o sigui, quan veies després quan va entrar Rashford, veies que se'ls mirava com aquests tios estan bojos, o que tothom recuperant, tothom corrent, un espectacle. Pedri, com sempre, Pedri és una borrada en el seu ritme, o sigui, el ritme del partit el porta ell, de l'orquestra, juntament amb Hansi Flick. Hansi Flick li deu donar les ordres i ell se les fica en el seu puto PC xungo aquest amb terabytes per tot arreu i els hi va dient toqui, tocat. Brutal. I seguirem per la Lamine, ja anem amb el crack, anem amb la bèstia, el The Goat, o sigui, quin animal. O sigui, el que pensàvem que el nivell talent que tenia, fantàstic, però és que aquest any tenim el talent de l'any passat més i a sobre físicament, o sigui, ja no és allò que el tirin, és que els tira ell, o sigui, que aquest tio s'està posant gros, s'està posant alt, s'està posant fort, aquest tio, cuidadet, molt de cuidado, vull dir, ja ho sabem, ja li han donat el 10, el que vulguis, però és que a mi jo no m'esperava la primera jugada del partit que li passen, primers minuts, i ja, se li va per la banda, que diu, se li va per la banda, li tira un canyo, li fa el que vol, i arriba a fer el passe, i arriba a marcar la primera jugada així, i és que ens peta el cervell a tot, els hi peta ell i de cop i volta els hi fotem 10 o 12, o sigui, ni expulsions, ni polèmiques, ni merdes, o sigui, això seria una factoria del gol. Després, Fermín ahir no va ser el seu millor dia, però és que, clar, després Fermín no és el seu millor dia i t'apareix Olmo, que sí que és el seu bon dia, que no va tenir sort perquè va tornar el pal, perquè li van fer un paradón al Leo Roman de la collons també aquest, però Fermín no va estar en el seu millor dia, però bueno, a mi va fer un bon partit, o sigui, a més m'agradava molt perquè el nivell, que el que li passava és que li prenien bastant la pilota o feia passes que no estaven del tot bé, però el cabron corria com un desgraciat, la recuperava i a seguir, o sigui, que brutal. Mira, és que ja m'estan trucant, volen que vagi a l'oficina del bar, o sigui, no, és que no m'han... Vale, va, pues anem ràpid, si és que se me pide.
Rafael, que posa aquí, en Rafinha, en Rapi, el puto amo, hòstia, aquest tio tira de collons. Aquest tio no ha tingut mai, o sigui, Déu no li va fer toc així com a Lamine, o com a Messi, o com a molta gent li ha passat, bueno, poca gent, però saps que ja han elegido Ronaldinho, el Neymar al seu dia, encara que s'ho va passar tot per la punta de la cigala, esperem que el Lamine no, però, saps? I Rafinha no, a Rafinha Déu el va fer com tots ens va fer. I aquest cabron, el tio, així, passat. Ja ho vaig dir l'any passat, aquest tio, si no estigués jugant a futbol, seria un favelero de Brasil, però dels que no li pots dir ni hola, perquè et pega tot un cargament d'UCI al cap, i com un C pequeño, però que sense final desastrós, saps? O sigui, un astro en lo suyo. Ja us dic, jo cada cop, encara em passa que quan li passen la pilota a ell, dic, és que no és Pedri allò que dius, se n'en sortirà, però se n'en surt d'un passe a primeres, o de cop i volta canvia de banda i li dona, o centre, no sé, sempre com, o xuta de cop, patapam, aquest tio m'enamora cada dia més i jo no tenia ni un duro, perquè no feia vídeos, perquè jo he arribat a dir, jo ja et dic, jo fa 2 anys m'estava venent a Rafinha, m'estava venent a Pedri, bueno, Ferran Torres ni t'explico, Eric García, que ara per mi, jo ja començo a dubtar de qui tenim. Jo crec que un dia es traurà la careta i de cop i volta és que, clar, no sé, jo era Cafú, saps? I ja em quedaré amb Ferran Torres, que Lewandowski, xaval, posa't les piles, perquè el de Ferran Torres va començar amb meme, però ja com ja tant de meme, Ferran Torres, marqui o no marquis, marca uns partidassos i vull dir, i sense pilota, que a mi no m'agrada molt dir el joc sense pilota i tal, sense pilota, tio, sense pilota. Aquest tio, vull dir, Flick, jo crec que, ja us dic, fixeu-vos que el segon entrenador de Flick sempre està suat d'aquí. Jo crec que aquest tio es lliga a un pal com a cabres i els hi dona estopa i així van, ara ja no, perquè ara ja estan bé, però que els hi va donar el seu dia estopa de la bona, ja m'ho vaig pensant. I acabarem ja així com una mica més rapidet tot, amb els que van sortir. Gavi, no, ni mal ni bien, saps? Un 6, una cosa així com normaleta, no es va destacar, però tampoc va fer cap tonteria a Gavi, aquestes que fa a vegades. Rashford, crec que no tenim que pressionar-li gaire, crec que encara, jo el que dic, crec que Rashford mira i diu, uah, que estan tots en mode avió, o sigui, estan tots en plan loco. I jo no sé si, vull dir, si ho tinc tant, o sigui, clar, li venen els recuerdos de Vietnam, d'allà al Manchester United, imagino, però ja us dic, o sigui, serà així, fins que no sé quina jornada serà, que de cop i volta fotrà un pam a la puta esquadra allà, la desmuntarà, i llavors ens començarem a dir, vale, pues ojo, saps? Jo crec que competirà, jo crec que per una banda o per l'altra competirà, que he tocat, ara. Després també Dani Olmo això, o sigui, la contraparte total de Fermín, o sigui, tenim un tio de mig centre ofensiu i un altre tio de mig centre ofensiu que si els sumes tot es complementen i fan un, saps? Són com fusió, vinga, pues ja va bé. Ahir no va tenir el dia Fermín, pues Dani Olmo sí, que no se'n van amb el gol, pobret, perquè jo sóc Nostradamus i vaig dir que per meus collons Rafinha, Ferran Torres i Lamine triomfen. La setmana que ve, si cal, ja et dic a tu. Però de moment, en aquests. I no et posis tonto encara que sense marcar en tota la lliga. En fi, qui més? Koundé. Jo Koundé, ja et dic, només diré que jo crec que haurien de provar-lo de defensa central. Ja ho ha demanat moltes vegades, pobret, deixem-li provar-ho. O sigui, que no ha parat. I li han dit, tu ets el millor lateral dret. A França també li han dit, tu lateral dret, i ell, que no, pues venga, pues no, pues demostra-ho, ara sigues el puto amo, saps? O sigui, a Koundé, a Araujo, ja et dic, jo content, com si em truquen demà i dius, bueno, no, ja vaig dir que no. Per cert, mira, ja que vaig dir que no, el partit de Costalla d'aquests va ser amb UDR, ara si no mireu el vídeo mengeu-me els ous, home, UDR és un equipet aquí, que tenen allà, bueno, no, un equipàs, ara que han fet un fitxatge de veritat, començarà a ser un equipàs. L'any que ve no em desmaio, A veure, Jofre Torrents, que em queda només Jofre Torrents. M'he quedat parat i tot de pensar en com em vaig destruir, en res, en un momentet, entre el sol i tot, tan fuma. A veure, Jofre Torrents, acabarem amb Jofre Torrents. No sé, vull dir, sí, jo crec que sí, si el proven tant, sense, vull dir, al final Valde, i no han fet cap fitxatge, alguna deuen veure.
Jo doncs, vaig veure blancs i negres allà, o grisos potser, una mica grisos, algunes jugades que dius no entonava tant, una altra jugada És que si no em para a trucar al final l'agafo i surt aquí, eh? Una altra jugada que sí, que fa un passe que dius creu ahir, per desgràcia ningú la veu clara, defensen bastant bé en aquest cas en Mallorca, però bueno, anirem veient, Jofre Torrents és anar veient. No m'il·lusiona massa, què vols que et digui. Jo crec que serà un altre intent i jo què sé, jo crec que també s'han vingut tots molt amunt. Jofre, jo no sé qui és aquest home, vull dir, m'ho he de creure, doncs que m'ho faci creure i que s'ho guanyi. Jo respecto gent com també l'amic Gerard Martín. El Gerard Martín, jo al Champions no el portes, però té dos collons. Bueno, sí que l'has portat i ha complert, vull dir que al final té dos collons. Doncs Jofre, fes el mateix que Gerard Martín. Tingues dos collons i ja està, i ho veurem. I res més, a veure si comenteu una miqueta el que us ha semblat, sé que no, però bueno, jo ho dic perquè sembla que s'ha de dir tot aquestes polles, i doneu-li like i subscriviu-vos i doneu-me calés si cal, jo què sé, si no, pel carrer, saps? Mira, m'ha agradat el vídeo, 10 pavos, pues vinga, pues va, sentem aquí i truca atrás, jo què sé. En fin, el següent partit dissabte que és, sembla, no sé on comença la Champions, ja m'intentaré enterar de tot, però bueno, okay, ja poseu els comentaris, hòstia, digueu-m'ho tot, ja, feu-me els vídeos. En fin, que molt bé, que me'n vaig al bar, a la platja, anava a dir, una polla vaig a la platja, està plena de trompallots, me'n vaig al bar del Luis, eh? En fin, xarat per tots, us estimo, fins al pròxim vídeo, ciao.